La milla del Camp d'en Grassot ja fa 6 anys que se celebra. El Club Claró és l'organitzador d'aquesta activitat amb l'Associació de Veïns del Camp d'en Grassot durant la Festa Major del barri, a finals de juny. Es tracta d'una cursa molt familiar, perquè està pensada per corredors de totes les edats. Any rere any, la milla que ha passat a anomenar-se cursa augmenta el nombre de participants. Tot i que enguany l'organització ha canviat el dia, de diumenge a dissabte, els habituals de la milla estaven al cas. Gairebé s'ha aconseguit rècord d'assistència amb més de 180 participants. La cursa ha anat molt bé. Hem estat a punt de batre el rècord de 200 inscrits, ens hem quedat amb 182. És una cursa molt familiar, molt festiva, que poden córrer nens des de cotxet de rodes fins als grans. A diferència d'altres curses de la ciutat és això, és molt familiar i el que té de diferent és que pot córrer el pare amb el bebè de... Si inscriu el bebè de 3 mesos, també té el seu dorsal i el corre amb pes pel pare, no? però corre la cursa i és potser el més atípic de la cursa de Grassot. M'agrada molt córrer en aquesta cursa perquè ve tota la gent del barri, perquè és molt divertida i és molt de barri aquesta cursa. He quedat tercer perquè primer a la baixada he fet un esforç, llavors quan he pujat va avançar l'un i un altre nen i després he fet l'esprint però no he pogut avançar ningú. Al principi li dèiem milla, però ara li diem cursa, perquè hi ha des del circuit de 100 metres pels petitons fins al circuit de 1.609 metres pels grans. Aquest mateix dissabte el Club Claró també participa de la Festa Major amb altres activitats. Al Passeig de Sant Joan han organitzat jocs d'aigua durant tot el dia i a les 6 de la tarda hi haurà zumba a Pare Claret amb Roger de Flor.